El grup parlamentari popular demanem, i així ens ho farem saber a la resta de grups parlamentaris, que es faci un ple monogràfic, sí, però que es faci un ple monogràfic sobre les polítiques d'ocupació del govern i sobre les mesures que el govern vol dur a terme o que el Parlament volem que el govern dugui a terme. Des del Partit Popular de Catalunya som plenament conscients de les dificultats que durant el 2010 ha travessat la Generalitat de Catalunya i durant el 2011 ha travessat la Generalitat de Catalunya, dificultats també de tresoreria, en algun cas també degut a una manca de compliment per part del govern del Partit Socialista amb els compromisos que tenia amb la Generalitat de Catalunya, i per això des del Partit Popular de Catalunya i en primera persona la presidenta del Partit Popular de Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, està tenint els contactes oportuns i necessaris amb el govern de l'Estat per tal que en el proper Consell de Política Fiscal i Financera hi pugui haver alguna mesura de suport i de millora de la liquiditat i de la tresoreria de la Generalitat de Catalunya i també d'altres comunitats autònomes. I aquest és el paper que està fent el Partit Popular de Catalunya, un paper d'intermediació entre la Generalitat de Catalunya i el govern de l'Estat. En aquests moments el que es constata és que el govern de la Generalitat, el grup majoritari, Convergència i Unió, no té cap mena de garantia de que la proposta que s'ha presentat, de que els projectes que s'han presentat puguin prosperar. Ahir deia la presidenta del Partit Popular de Catalunya que la geometria variable estava comportant una política variable. Avui podem dir que una política variable pot acabar esdevenint una situació política inviable. Nosaltres no som partidaris de que els pressupostos del 2012 incloguin aquesta taxa. No ens neguem a parlar-ne, però parlem-ne aïlladament dels pressupostos de la Generalitat.